El tarragoní Marcel Ortega és un dels 8 finalistes seleccionats d'entre més de 90 participants de tot el món per competir pel premi Eric Erickson Award 2024. El director de la Secuita participa en aquest prestigiós concurs que se celebrarà des de demà, 23, fins al 26 d'octubre a Estocolm i atorga el premi més important en l'àmbit internacional de direcció de cor. Fem màgia per la ràdio i connectem amb Estocolm. Marcel Ortega, bona tarda. Mai t'havien rebut amb aquesta cançó. Bona tarda, em sentiu bé? Perfecte. Com estàs? Com van els nervis, Marcel? Doncs mira, acabem de saber ara a les 5 en punt les obres que toca dirigir demà i passat demà de totes les que porto 2 mesos i mig preparant. O sigui que els nervis van fent la seva feina, no? Ara ja sí. Això com funciona? Primerament de tot, Marcel, què són els premis Eric Erickson i per què són tan importants dins del món de la direcció de cors? A veure, el Premi Eric Erickson és un premi que neix com a homenatge a aquest senyor, que es deia Eric Erickson, que va ser el director del cor de la ràdio de Suècia durant més de 30 anys i que va significar la seva trajectòria va significar augmentar molt els nivells dels cors, canviar de repertori, no? Començar a fer música actual, de compositors actuals i, sobretot, aquí a nivell de Suècia, revolucionar tot el panorama coral. Tenen una tradició coral comparable a la Catalunya, amb la diferència que ells l'han cuidat i la promouen i nosaltres, doncs, com sempre, deixem perdre el bo que tenim. Llavors, l'acció d'Erickson no només es va notar a Suècia, sinó a tot el món. Les versions que ell feia les volien gravar les millors discogràfiques del món. Tot el que ell feia era una gran referència. D'aquí va sortir aquest premi, quan ell ja va ser mort, que vol ser una oportunitat als joves directors per tal de permetre't fer un salt molt important en la teva carrera. Per què és tan important? Doncs justament per això, perquè qui guanya com a premi, a part de la suma econòmica, té l'oportunitat de dirigir, de fer una gira amb els millors cors professionals de tota Europa. És a dir, és com si vingués algú i et veies jugar a la Pobla de Mafumet i de sobte et digués, molt bé, ara tu passaràs a jugar al Barça i d'allà ja no baixaràs. No? És a dir, és aquest gran salt de passar a jugar, no? En aquest cas a dirigir, a treballar a l'èlit mundial en cas de guanyar el concurs. Ets un dels 8 finalistes seleccionats d'entre més de 90 participants. Com vas rebre la teva nominació? Bueno, i aquesta nominació final de finalista i com et vas enterar? Doncs ens van enviar un correu, suposo que els altres també, i va ser una sorpresa, va ser una gran sorpresa i, de fet, la veritat és que vaig començar a fer exclamacions per casa, tothom es va preocupar, es pensaven que em passava alguna cosa i llavors doncs, els hi vaig explicar i va ser una gran alegria. I des d'aleshores doncs, preparar tot el que és el concurs, estudiant molt i imaginant la situació real fins que ha arribat el dia d'avui, que és la vigília, demà comença. Mm-hmm. Ens has dit que portes molts mesos, entre cometes, entrenant-te, assajant. En què consisteix el concurs? Com és el teu dia a dia a Estocolm? M'has dit que has rebut avui dues de les peces que hauràs de dirigir, no? Mm-hmm. El concurs té dues fases. Estem ja doncs, en aquesta final. La primera fase són 2 dies, demà i passat demà, i cadascú de nosaltres tindrà 40 minuts amb un cor d'excel·lentíssim nivell, 40 minuts amb una obra. N'hem hagut de preparar 8 per aquesta primera fase, doncs en tenim dues, una demà i una passat demà, i anem rotant. És a dir, la que jo faci demà, passat demà la farà un altre candidat i així al revés. D'aquesta primera fase passaran només 3 candidats i aquests 3 candidats tindran divendres i dissabte per assajar també més o menys en sessions de mitja hora, 3/4, i fer dissabte al vespre aquesta espècie de gran final en què cadascú dirigirà davant del públic a versió concert aquestes 3 obres finals, una de les 3. Llavors, tot el concurs el jutja un tribunal d'experts a nivell mundial i els cors amb qui treballarem ja durant el concurs són excel·lents. De fet, l'estudi i la preparació d'aquest concurs consisteix a saber-te molt bé les obres i anar a un nivell de detall, de perfeccionament, de coses per poder-los aportar molt fi, de molt de nivell. És a dir, tornant al símil futbolístic, no li has de dir que tu has d'anar corrent en aquesta direcció perquè el camp dels altres està allà, sinó que estem parlant de si et posessin a entrenar al Barça, realment els podries aportar alguna cosa?
doncs si et posessin davant d'un cor de primeríssim nivell mundial, què els podries aportar? És això el que valora aquest concurs. Uh-huh. Com hem dit, ets un dels 8 finalistes seleccionats d'entre més de 90. El món de la direcció de cors és petit. Suposo que entre els 8 finalistes us coneixereu o sabeu, o haureu sentit a parlar d'un de l'altre. Què en saps dels teus, entre cometes, rivals, companys? Doncs la veritat és que no els conec, són de tot el món. Ni els conec ni els he volgut conèixer ni saber-ne més, perquè considero que és una informació que no em pot aportar res de bo, veure el seu currículum o saber si són més bons o encara més bons. Llavors, amb prou feines sé els noms perquè formen part de la mateixa llista que jo i fins que no hagi passat tot, doncs prefereixo no aprofundir en això. Escolta, Marcel, si tinguessis l'oportunitat de parlar amb el Marcel petit, aquell Marcel jove, que va pensar allò de «Ostres, me podia dedicar al món de la música», què li diries ara? Que no és com s'ho imaginava, diguem-ne laboralment o professionalment parlant, no? Que la tria val la pena, que ho tornés a fer, però que no és gens fàcil i que potser la conversa que tindria amb mi mateix és la que tinc també amb molts alumnes que tinc ara, no? De 17, 18, 19 anys, que es plantegen dedicar-se a la música. Una cosa és l'experiència que estan tenint ara com a joves, aquesta il·lusió amb la que senten la seva vocació, i una altra cosa és el món professional. Potser tindria aquest speech amb mi mateix, però l'acabaria igual que l'acabo amb ells, que és dient, igualment, ara que ja saps el pa que s'hi dona, si és la teva il·lusió, lluita-la al màxim. I al final, doncs, és el que estic fent. És un llarg camí, Marcel, perquè Escola Municipal de Música de Tarragona, els Rossinyols, que és la coral infantil de l'Associació Cor de Ciutat de Tarragona, passant també per l'Escolania de Montserrat, el graduat en direcció d'orquestra i de director de cors al Musiquent. Ostres, és un llarg camí, però, com has dit tu, ha valgut la pena, no, l'esforç? Mm-hmm. Podem dir que sí, sí. I premis nacionals i internacionals. Màsters i premis a Ginebra, a les Joventudes Musicales d'Espanya. Hem de cuidar el talent del Camp de Tarragona perquè i també cuidar el talent d'aquí, de Catalunya, perquè irremediablement heu de marxar fora, no? Jo crec que el problema és més aviat que som una societat amb potser el doble o el triple de població que fa 70 o 80 anys, i en canvi el pes que té l'art en aquesta societat, el pes que té el discurs artístic, l'interès que suscita la música, ha minvat molt. Llavors, crec que la millor manera de cuidar el nostre talent és tenir una societat que s'interessi a la música i a la cultura. Jo sempre dic que està molt bé que formem bons músics, però el que necessitem són metges, arquitectes, no ho sé, estibadors del port, qui sigui, que tinguin moltes ganes d'anar a sentir música, que toquin un instrument per afició a casa seva, que considerin que per l'educació dels seus fills és fonamental tenir aquesta vessant artística. Si tot això ho tinguéssim, si la música fos part estructural de la nostra societat, si la cultura anés realment, no només de cara a la propaganda, sinó realment la cultura la tinguéssim en l'ADN, llavors els talents d'aquí ja tindrien feina aquí, serien personalitats respectades i no haurien de marxar. És a dir, el problema és que no podem tenir una piràmide sense base i per mi el que hauríem de cuidar i començar a lluitar molt com a societat és per aquesta base, que tothom s'interessi per la música, que tothom estimi l'art i la cultura. Actualment el Marcel és el director titular de la JOIC, de la Jove Orquestra Intercomarcal. Com s'ho van prendre els companys quan els hi vas comentar, doncs mira, soc finalista del premi Erik Eriksson? Van tenir una excusa més per quedar a fer una cervesa i celebrar-ho, no? Vull dir, amb una gran alegria. Sempre. Però què te'n van dir per aquesta nominació? Doncs això, em van desitjar molta, molta merda, moltes felicitats, que ja ens ho explicaràs, que vagi molt bé. Vaja, no, és aquesta alegria compartida d'ells i de tothom que conec i que doncs, des del primer moment de saber-ho, com justament aquesta última setmana que la notícia ha anat tinguent
més rebombori, al final és això, que t'escalfi aquesta alegria, sí. Quines són les peces que t'han tocat per estudiar? De I com t'ho faràs? Te posaràs cascos i t'imaginaràs dirigint? O... Això ja fa 2 mesos i mig que ho faig. És a dir, al final... Clar, és a dir, al final la meva finalitat és conèixer molt bé el text com un actor. Jo he de tenir completament interioritzat aquest text musical i la seva interpretació. Què vol dir? És més fort, és més fluix, aquest fort és més rodó, és més dur. Aquest text l'hem de pronunciar d'aquesta manera o d'una altra. Pensa que hi ha textos en llatí, en francès, en anglès, en xinès, en suec. Tot això ja ho he fet, diguem-ne. Ara és més de cara a demà, doncs val... estratègies de treball, tinc només 30 minuts per treballar això, quina és la manera més eficaç, quins possibles escenaris em puc trobar, no sé si el cor se la sabrà molt bé o super molt bé, què els puc aportar. És, bueno, és aquesta prèvia amb una certa incertesa, evidentment, però de tenir-ho bastant a punt, perquè quan arribes allà tens poc temps i has de demostrar molta professionalitat. Com has dit tu, el cor són uns tops i nosaltres des d'aquí doncs, t'enviem tota l'energia, totes les bones vibracions des del Camp de Tarragona fins a Estocolm. Quin temps fa per Estocolm? Fa bo o què? Sí, no fa massa vent, no plou, fa... Suposo que per ells deu ser un temps extraordinari, extraordinàriament bo. Estem al voltant de 10 graus, ja ens han dit que l'any passat per aquestes dates hi havia nevat i estaven a 2-3 sota zero. Així que, bueno, si no passo la primera fase, podré fer turisme sense por d'inclemències meteorològiques, diguem-ne. No, no, que estem segurs que portaràs aquest títol cap aquí, aquest premi, aquest Erik Eriksson, cap aquí, cap al Camp de Tarragona. I disfruta d'Estocolm, és una ciutat preciosa, caríssima, també, t'ho he de dir. Sí, sí. Però hi ha una gran diferència, perquè, per exemple, jo quan vaig estar a Estocolm, i a les terrasses, i tenen, totes les terrasses tenen una manta perquè te tapis els peus i les cames quan fa fred, i no les roba ningú, ningú se les emporta cap a casa. Sí, sí. Tu tens això aquí a Reus, a Tarragona, a Valls, a la Selva. Bueno, no cal dir més, no? Marcel Ortega, moltíssima merda, també moltes bones vibres des del Camp de Tarragona i a portar-nos aquest Erik Eriksson Award cap a la nostra terra. Marcel, una abraçada molt gran. Moltíssimes gràcies.